Moltes gràcies, Mireia. De res. Llibre dedicat per l'escriptora Mireia Goya. I aquesta és la dedicatòria. Merci. Hola, sóc la Mireia Goya Busquet, l'autora de Trencar el silenci, d'Ara Llibres, i enguany, en aquest Sant Jordi confinat, vull participar en la iniciativa de l'Hospital Clínic, que farà arribar 2 exemplars del meu llibre al personal sanitari i no sanitari, que són els imprescindibles, i també a alguns dels pacients de Covid-19 que estan ingressats al clínic. Per mi és una manera d'agrair l'ingent esforç que han fet uns, per als que reivindico tots els recursos i mai més retallades a la sanitat pública, i també per desitjar una ràpida recuperació a aquells que estan ingressats encara avui. Per vosaltres, perquè el cuidem-nos deixi de ser només un eslògan i esdevingui una filosofia de vida, ara i sempre. Una abraçada immensa i un agraïment infinit per la vostra tasca. Moltes gràcies, Mireia Goya. És molt especial que se'n recordeu de nosaltres, els sanitaris, que estem en la primera línia, i aquest Sant Jordi serà diferent perquè el veurem lluny de la família i dels nens i el viurem aquí a l'hospital, i aquest detall és molt gran. Moltes gràcies, Mireia.